Mònica, explica'ns una història que no és tan dolça com la del dofí de l'Ester. No, i que segurament treus el dofí de casa teva perquè fa una mica amb el rotllo la història, eh? Bé, doncs, tots coneixeu la semilla de Chucky, no? L'heu vist alguna vegada, el nen diabòlic... Sí. Pare. Doncs es veu que el director es va inspirar en una història real i parlem del nen de 1896, Robert Eugene Otto. Els seus pares tenien molts calés, vivien en una gran masia, i van decidir regalar-li al seu fill un petit ninot a mida real. Però li van encarregar els criats de la casa. El que no sabien és que els criats de la casa eren de les Illes Bahames i eren practicants del vudú i la màgia negra. I com que no estaven gaire contents amb el tracte que rebien dels pares de Robert, el van maleir. Què va passar? Que ningú sabia de la casa. I el nen petit es va fer molt amic del seu ninot, parlava amb ell, el portava a tot arreu, fins que un dia, mentre estaven dormint a l'habitació, els pares van escoltar un soroll molt fort, van entrar enfadats a l'habitació, i el seu fill els hi va dir: "No he sigut jo, ha estat en Robert." Davant d'aquesta situació van pensar que el seu fill s'estava tornant una mica boig, que es pensaven que era un amic imaginari o un amic real, i van decidir tancar el ninot a l'àtic. Anys més tard, quan Robert ja s'havia fet adult i estava independitzat, va rebre la notícia de que els pares s'havien mort i que havia rebut l'herència de la casa, de la masia, de la gran masia dels seus pares. Ell va tornar-hi a viure amb la seva dona i van recuperar el ninot. Ja ni se'n recordava d'ell, el tenia a l'àtic, i el va decidir deixar a l'habitació de matrimoni. Què va passar? Que la dona cada dia li deia que Robert canviava l'expressió quan l'home passava per davant d'ell. Ai, quin mal rotllo. Sí, ell no li va voler fer cas fins que la dona va morir en una circumstància estranya mentre estava dormint i el ninot s'havia mogut. Robert estava molt espantat i va decidir tornar, no volia llançar-lo perquè tenia un vincle emocional molt estret amb ell, i va tornar a deixar el ninot amagat a l'àtic. No. Anys més tard, bastant més tard, es va vendre la casa i hi van entrar a viure una nova família. Aquesta nova família va recuperar el ninot de l'àtic, i els veïns, que portaven vivint molt temps al barri, els van avisar que aquest ninot l'havien vist moure's durant la nit quan no hi havia ningú a la casa, havien vist que se sentien sorolls a la casa quan no hi havia ningú, però no hi van fer cas. I la nena petita d'aquesta nova família va viure mals sons durant 3 anys, no sabien d'on era, però era de Robert. Què va fer la família? Finalment, per fi, no el va amagar a l'àtic i el va portar al Martello Gallery Key West Art and Historical Museum, que és un museu on actualment tenen guardat a Robert, el ninot, i el que és curiós és que la gent que hi ha anat el vol fotografiar, i sempre que fan fotografies o la càmera es queda sense bateria o passen coses estranyes, i els vigilants durant la nit senten cops a la vitrina, sobretot els mesos d'octubre i setembre, perquè és quan Robert està més actiu. Anys més tard, el que no sabeu és que aquell àtic és on ara gravem aquest programa. Ai, no! És broma, però és que com que era tan llarg que he tingut temps per anar imaginant coses. Ja, és que era llarga, no? Sí, la història, ho sento. És que ha anat per la recreació. M'he recreat. Sí, a mi m'ha passat, se m'ha fet curt. Sí, de veritat, jo crec que no. És que era així el guió, mira.